Soc Xavier Matías Guiu, soc cap d'anatomia patològica de l'Hospital Universitari de Bellvitge de l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. L'any passat vaig rebre el premi a la recerca de l'ICS dels hospitals i us animo a tots a assistir a la reunió de recerca de l'ICS que tindrà lloc el 7 de juny i que tractarà sobre les grans bases de dades en salut. La recerca és una activitat molt important per a totes les persones que treballem a l'ICS.